de directors de la dansa, de directors de la dansa, que vostè recordi, o que sàpiga, sinó, quins van ser els primers? El Pepes. El Pepes. Pepes, així és... Pepes. Pepes. El Pepus. També és el Pepus. A la posició, sí, a la posició, sí. El Pepus. Llavors, el d'allò... El Cabrera, ja. Ah, però jo tinc aquí ja... Tinc dades de l'any 29. El Cabrera. El Josep Cabrera ja ho veia. Sí, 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 sí. El Josep Cabrera. El Cabrera, que llavors... Tenia un xicot ajudant, també, que es deia Mansió. Mansió, sí, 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 sí. No sé com se diu, però li deia que era Mansió, d'ajudant. I llavors, clar, va venir la guerra. Llavors, aquí a l'any 32, de les formacions que tenim, no surt, hi ha director de ball, però no posa el nom, i llavors hi surt el nom del Pep del Petxona, el Jaume Serra de Sant Ferre. No sé, ell va dirigir alguna vegada la... No, no, ell va cantar. Ell va cantar, però dirigir la presenta de l'any 32... No, el 32 ja feia el paper. El paper, o sigui, havia de ser Josep Carreras, eh? Carreras, sí, sí. Per tant, llavors això... No, Carreras, el Josep Carreras, sí. Aquest és un que només ja cantava. Josep Carreras era, no? Aquest no. Llavors, aquí l'any 33, hi ha un director de ball que ha de ser Josep Carrera, també. També Josep Carrera, sí. I llavors, ja comença el 40, 41, tot, fins al 46, el 47, el 51, Josep Carrera. Josep Carrera. Després de la guerra, altra vegada, perquè a la guerra hi va haver algun any que no es va ballar la dansa, però a la guerra... La guerra no es va ballar. No es va ballar. No. I sort el Josep Carrera, i jo, gràcies a Déu, que comencem a la dansa i s'ha fet. Si no, no s'hauria anat ja a la guerra. Sí, ja s'hauria perdut, sí, segurament. Llavors, l'any 40 es torna a iniciar, o el 39, ho deia. El 41. El 40 també. El 40 n'hi ha, eh? El 40 segur que ja està a l'arxiu sol, l'any 40. L'any 39 no ho sabem. 40 segur. I llavors hi ha tots aquests anys, i llavors jo tinc de moment notícies fins al 51, això de l'Ajuntament, a Josep Carrera. Llavors, vostè quan s'hi va posar, dirigir la dansa? No, jo vaig començar ja el 42. Amb ell? Sí. Ajudant-me amb el Carrera. I ja vaig començar l'any 42. I llavors, sense ell, va ser... Quin any va ser, llavors, ja, sense ell, se recorda? Que llavors, l'any com vaig trobar a les Olors, que tens? Ara sí, mamor, això no me'n recordo, l'any. Perquè l'any 68 vostè encara ho era, això segur. Sí, sí. Aquí surt en el llibre, aquest 68, que es va venir als Pinars, 68, 69, el 70, suposo que també... Potser va ser això, el 70... Va ser 40 anys. Diu que va ser 40 anys. 46. 46 anys. Llavors, el 42... Fins al 82. Sí, el 82. Sí, el 79, 80, així el vaig plegar, sí, va ser una cosa així. El 81, 82, sí, eh? Una cosa així, sí, sí, sí. Però va haver-hi un moment, un temps, que vostè era director i la Dolors Castells també la portava. No, la Dolors no feia... Portava la música. La música. Però jo vaig fer tot, diguéssim, tots aquests anys sol, quan el Pepet ja va d'allò, sol, i llavors la Dolors, ella només el diumenge, quan ballaven, donava l'entrada a l'orquestra i ja estava, i prou. Però llavors aquí, diguéssim, el 69, 68 i 69 seria a dirigir ja, no? A dirigir la dansa. Perquè llavors ja aquí, sí. Diguéssim, el Carrera ja no ho va fer ja. No, ens va estar mal ell ja, i em diu, bueno, va tornar a venir. I em diu, no, ah sí, vaig donar un altre xicot, el Joan Capdevila, i dic, ah, sa, què t'ho faria? I torna a venir el Carrera i diu, no, Dolors, no, has de ser tu, i s'ha acabat. No, que aquest no, i això, l'altre, que tots tenen, em diu, bueno, doncs ja ho faré jo. I llavors ja un dia d'aquells entre setmana li van dir, no, Pepet, i vaig anar amb el Carlets a casa del Pepet. I llavors em van donar un trosset així, de paperet, que encara el guarda, les tirades del Vall del Ciri i tot això. Escolti, llavors vostè, diguéssim, bueno, el Carlets ho va deixar-ho l'any 80-81, sembla, perquè m'ha dit, 80-82, quan va haver-hi el conflicte. Sí, sí, llavors jo vaig agafar. Llavors, la direcció també del Vall, també l'has agafat, també, o va ser... Sí, sí, no, és que... O hi ha també tot, tot. No, no, llavors ja em van posar com a directora de Vall, si érem 3 o 4, 12 o 13 que ensenjàvem. I de tants, un dia no podria venir un altre, tampoc, vam quedar dos.